El CATS és un consell format per unes 15 persones, depèn una mica, no?, d'un espectre científic i cultural molt ampli, perquè hem de tenir aquesta visió transversal, una visió horitzontal dels problemes, perquè la realitat no és simple, tot està interconnectat. És un grup de persones molt benvingudes, hi ha molt bona relació entre nosaltres, jo dic que a vegades és com una gran família que opina amb plena llibertat i no condicionat a cap directriu, diguem-ne, governamental de cap classe. Jo crec que Catalunya té un territori cohesionat i té una diversitat cultural, social i econòmica interessant, i jo crec que des d'aquesta diversitat es pot innovar molt més que si tu tens una societat només plana o només una cultura, no? Fer front al canvi climàtic i, per tant, això vol dir un canvi del model energètic basat en l'eficiència i l'estalvi i en l'impuls de les renovables. Contemplar aquella triple dimensió de la sostenibilitat que en matèria de turisme tenim sempre present, que és l'ambiental, la social i econòmica i la cultural o identitària.
vincular aquesta gestió ambiental amb la planificació del territori, que els plans d'urbanisme, que els plans territorials, que tota la cascada de planificació sobre el territori tingui en compte els elements ambientals no en un moment final, sinó des de l'origen, quan es pensa el projecte de territori.